Començarem amb l'esquerra i farem una mena de quadrat. Amb l'esquerra endavant, lent, lent, ràpid, ràpid, lent. Continuem amb l'esquerra enrere, lent, lent, ràpid, ràpid, creuant, lent, marcant una punta. Aquí hi ha uns balancejos. Ràpid, ràpid, lent, flic, ràpid, ràpid, lent, flic, i ara, com una ona, 1, 2, 3, suec, i 1, 2, 3, giro quart i marca punta. Tot seguit, lent, lent, ràpid, ràpid, lent, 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 ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, flic, ràpid, ràpid, lent, flic, ràpid, ràpid, lent, suec, ràpid, ràpid, lent, quart. Lent, lent, ràpid, ràpid, lent, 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 ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid i un quart. Lent, lent, ràpid, ràpid, lent, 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 ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid i un quart. I comença lent, lent, ràpid, ràpid, lent, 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 ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid, lent, ràpid, ràpid i un quart. Lent, lent, ràpid, ràpid, lent.